Des del seu inici, Expoelèctric s'ha plantejat una fita: no haver d'utilitzar generadors per cobrir les necessitats energètiques de la fira, evitant així les emissions de gasos contaminants i el soroll. El repte no era menor, però sabíem que trobaríem la manera de fer-ho. Us presentem el que hem anomenat anella energètica, una xarxa d'elements que generen energia i d'altres que en consumeixen. Les plaques solars fotovoltaiques capten l'energia del sol i la transformen en electricitat. A l'Expoelèctric trobareu aquestes plaques a l'e-Casa per generar l'energia que necessita i el sostre de la pèrgola de Circutor, una estructura pensada per aparcar i carregar vehicles elèctrics, però que aquí genera electricitat per a la nostra anella. Urbacer, una de les empreses encarregades de mantenir neta la ciutat, té plaques com aquestes en el seu parc central, on carrega la seva flota de vehicles elèctrics. Darrere d'aquesta pantalla podreu veure la seva furgoneta que es connecta a l'anella gràcies al convertidor bidireccional de CITSEA, el Centre d'Innovació i Tecnologia de la UPC, que ha fet possible que assolim aquest repte. Aquest convertidor té la particularitat de poder extreure o injectar energia a l'anella. En cas de molta radiació solar i poc consum, produïm més energia de la que consumim i carreguem les bateries del vehicle utilitzant-les com a magatzem d'energia. Per contra, si l'anella necessita més electricitat de la que estem generant, perquè fa núvol, per exemple, el convertidor podrà extreure fins a 4 quilowatts d'energia de les bateries del vehicle. El camió d'FCC, l'altra empresa que realitza serveis de neteja a la ciutat, aporta a l'anella 2 quilowatts d'energia contínuament. Aquestes necessitats variables de l'anella les podem controlar gràcies a la monitorització de dades que ens facilita SMA a través d'aquesta mateixa pantalla, on podem veure els indicadors tant de consum energètic dels expositors com de generació d'energia. Gràcies a tot això, hem pogut disminuir l'impacte ambiental d'aquest esdeveniment. Hem estalviat al voltant de 350 quilos d'emissions de CO2 i d'altres partícules tòxiques i hem eliminat els 65 decibels de soroll que produïa el generador mentre funcionava. Ho hem aconseguit.